El llibre Àurea Dicta és el projecte més important i més ambiciós de la Casa dels Clàssics, en el qual hem treballat 1 any i mig, juntament amb l'artista Miquel Barceló, 3 vegades Premi Nacional d'Art. És un recull de sentències de l'antiguitat, sobretot de sentències del món romà, que han quedat gravades en la memòria de les generacions a través dels segles i que han estat reinterpretades i reaprofitades en molts sentits. Era com a revisar un poc tot el que és la nostra cultura d'una manera ampla, no? I les cites són fantàstiques, saps? En fi, vaig començar a trobar unes coses que algunes que havia conegut i havia oblidat i altres que no havia conegut mai, en traduccions sorprenents i boníssimes, i em feia gràcia això. Una pàgina contamina l'altra perquè quan es tanca fa taques o travessen, saps que les gotes de tinta entren dintre del plec, hi ha moltes imatges que saps, el color s'enganxa d'una pàgina a l'altra o passa així tot en el llom, accidents així n'hi ha moltíssims, de manera que el llibre conté la pròpia història del llibre. El que notes de seguida, quan treballes amb el Miquel Barceló, i si coneixes una mica l'obra, és que estima els llibres, li apassiona el paper, li apassiona guixar, tacar, tocar paper. Una de les coses que de seguida ell mateix ens va comentar, primer hem de respectar totes les taques, tots els elements que es produeixen perquè vas pintant directament sobre el paper, és aquesta cosa, no? I també alhora la possibilitat de que si en algun moment hi havia alguna intervenció de manipulació de paper o així, que tot era possible, no? I ell de seguida va dir, home, és que hi ha un lloc que hi ha una màscara i els ulls han d'estar foradats. Aquí jo crec que el Barceló ha estat molt intel·ligent en el sentit de plantejar unes imatges que dialoguen amb les frases, no que il·lustrin o representen allò que ja llegeixes. Llavors jo crec que això li dona al llibre una intensitat que jo crec que el lector primer, en alguns casos, es desconcertarà i li farà mirar-ho diverses vegades i li farà pensar per què amb això posa aquesta imatge. I això és un gran encert del llibre. Una de les idees d'aquest projecte és promoure llibres d'artista, promoure llibres de bibliòfil com el de Miquel Barceló, de manera que aquests llibres permetin que aquesta institució continuï desenvolupant les seves tasques, per exemple, continuï publicant els llibres de la Bernat Metge o continuï publicant altres llibres de clàssics universals. El que volem és donar vida als clàssics i fer que artistes d'avui dialoguin amb els clàssics per tornar a presentar-nos-els i que la ciutadania actual pugui veure d'ells per pensar i reflexionar sobre el present i el futur.